respecte, deia, al debat, contingut d'algunes declaracions formulades aquest cap de setmana amb motiu de la convenció del Partit Popular, traslladar-los la sensació de la nostra federació que, evidentment, tal com estan les coses, a partir de la pròpia situació del Partit Socialista, de la situació econòmica, és molt fàcil que el Partit Popular sigui qui guanyi les properes eleccions i nosaltres creiem cada cop més que de Catalunya dependrà que el Partit Popular tingui majoria absoluta o no la tingui a les properes eleccions a Corts Generals. I en aquesta ocasió, més que mai, en funció del procés intern que viu el Partit Socialista després de la derrota electoral aquí a Catalunya, més que mai dependrà de que hi hagi una mentalitat i una clara convicció per part de la ciutadania de Catalunya de que si es vol evitar aquesta victòria per majoria absoluta per part del Partit Popular, l'única força política que pot fer possible evitar aquesta majoria absoluta del Partit Popular és Convergència i Unió. En aquest context encara nosaltres lamentem especialment les declaracions del senyor Arenas respecte a qüestionar la immersió lingüística, la normalització lingüística, en definitiva, al nostre país. És evident que són declaracions que un cop més em permeten afirmar que és molt trist que el Partit Popular utilitzi Catalunya per tal de guanyar Andalusia, com abans ho ha fet d'utilitzar Catalunya per guanyar Espanya. És molt trist, reitero, que hi hagi declaracions del tipus que ha efectuat el senyor Arenas i més trist encara és que la lideressa del Partit Popular a Catalunya subscriveixi i estigui d'acord amb les declaracions que ha fet el senyor Arenas respecte que ells són la garantia que cap persona, cap andalús que no conegui una altra llengua que no sigui el castellà pugui trobar feina amb una clara referència, si no directa, si òbviament implícita, a Catalunya, com d'altra banda hi estem acostumats en funció de la publicitat que el PP Andalusia va fer en el marc de la campanya contra l'Estatut en el seu dia portada a terme pel PP arreu de l'Estat. Tot i això, l'actitud del PP en aquests moments, molt segura de si mateix, molt convençut, amb un Aznar que sembla ser torna a recuperar un lideratge ostensible, fins i tot mediàticament i fins i tot internament superior al del mateix senyor Rajoy, ens recorda molt la situació en vigílies de la primera victòria electoral del Partit Popular, ens recorda molt la confrontació que el PP va exhibir en aquells moments en el conjunt de la política espanyola respecte al que significava el nacionalisme català o el nacionalisme basc i per tant també som molt conscients que després d'haver guanyat les eleccions del 96, que venien precedides d'aquella campanya intensa contra el nacionalisme català i basc, després el PP es va veure obligat a prendre decisions que de cap de les maneres en aquells moments contemplaven. Recordin que és el PP qui per primera vegada i única ha utilitzat l'article 150.2 de la Constitució per transferir una competència no prevista en la Constitució ni en l'Estatut de Catalunya com són els Mossos d'Esquadra a la carretera. Recordin que és el PP el que en tot cas va suprimir la figura dels governadors civils i així podríem fer una llarga llista. Tot això, reitero, dependrà que el PP tingui o no tingui majoria absoluta. Si el PP té majoria absoluta, Catalunya patirà, lògicament, patirà el govern català. Si no la té, és obvi que les circumstàncies, per molt que avui el Partit Popular digui el que digui, poden ser unes altres molt diferents. Del que es tracta, per tant, és de recordar allò que he dit abans, que de Catalunya depèn que el Partit Popular tingui majoria absoluta, en aquest cas en particular, si algú pot evitar-la, no és ningú més que la Federació de Convergència i Unió.